Es posa en marxa l'operació Grèvol amb motiu de les festes de Nadal. Els dos cossos policials, Mossos i Policia Municipal, augmenten els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. Els concerts de Nadal són una tradició al centre d'Europa que a poc es van fent un lloc en les programacions de les sales catalanes. Aquesta setmana parlem de l'Orquestra Simfònica del Vallès. L'any 1973 va obrir la primera escola d'idiomes de Sant Cugat del Vallès. Des de llavors, el negoci no ha parat de créixer. Avui n'hi ha fins a 14. El passat 12 de desembre es tancava a París un acord històric a la cimera de l'ONU pel canvi climàtic. La tímida implantació encara del vehicle elèctric és un cas evident del llarg camí que encara queda per recórrer. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Per tal de donar resposta al gran volum d'activitat que es produeix a les zones comercials de la ciutat, els dos cossos policials, Mossos i Policia Municipal, augmenten els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. Es posa en marxa l'operació Grèvol a motiu de les festes de Nadal, una iniciativa que es repeteix en molts municipis. Des de principis de desembre a mitjans de gener, la policia municipal i els Mossos d'Esquadra posen en marxa l'operació Grèvol, un pla de trànsit i seguretat amb motiu de les festes de Nadal. Cada torn comença la seva activitat amb un briefing, una reunió de treball conjunta dels dos cossos de seguretat, on es donen totes les indicacions i es reparteix la feina entre tots els efectius. Ara a primera hora del matí i a primera hora de la tarda es fem un briefing conjunt entre la policia municipal de Terrassa i Mossos d'Esquadra de Terrassa també, perquè el dispositiu Grèvol, tot i que a nivell de cos de Mossos d'Esquadra es fa a tot el territori català, a tot Catalunya, doncs en funció de si hi ha policia local o no, doncs es fa actuacions coordinades, conjuntes, mixtes. Aquí havíem començat fent patrulles mixtes, en què anava un Mosso d'Esquadra i un policia municipal. Ara fem patrulles conjuntes, o sigui, el binomi, la parella, és del mateix cos, però ens repartim el territori i anem canviant d'estratègia, perquè quan proves una estratègia et funciona, però que al final el que te vol fer alguna també veu quina és la teva estratègia, ell s'adapta, llavors nosaltres hem d'anar canviant l'estratègia per poder despistar una mica i així poder ser més productius en la nostra feina, que seria la de la prevenció. És una operació que es fa de forma conjunta, té els objectius de millorar i potenciar la seguretat a les zones comercials, degut al lògic increment de delictes i de conflictes que es produeixen en aquestes zones durant aquests dies. Aquest pla especial vol donar resposta al gran volum d'activitat que es produeix a les zones comercials de la ciutat. Per això, els dos cossos augmenten els efectius dedicats tant a la seguretat del trànsit com a la seguretat ciutadana. Sí, es nota la presència i hi ha més seguretat, la veritat, perquè no tens aquesta por de si en moments de feina, doncs això en un despís doncs, poden haver robatoris, que és el més, en aquestes dates, el més normal o el que solia passar. Llavors, que hi hagi presència policial doncs, ajuda a que hi hagi més seguretat tant pels clients com pels comerciants. Per nosaltres el pla de Nadal també ens interessa moltíssim, com ara esteu veient amb tots els nens i passant el carrilet i tot això, ens genera també tenir uns efectius dedicats al tema del trànsit, ja que durant aquests dies, doncs, per la Fira Santa Llúcia, per tots els actes que es fan relatius al Nadal, a la zona centre, bàsicament, encara que també a les zones comercials perifèriques com Sant Pere o Francesc Macià, doncs s'augmenta molt el trànsit de peatons, es genera molt problema amb les càrregues i descàrregues, i com veieu, doncs, bueno, és una mica complicat de gestionar i ens requereix estar molt a sobre del tema. No només és passejar, diguéssim, i anar saludant i veure els botiguers si estan bé i tal, sinó també fem un pas previ en el que serien els accessos, sigui per carretera o per tren, inclús l'estació d'autobusos. Llavors, en funció de la pressió que fas i la pressió que facin en altres llocs, doncs té bé més gent o menys. Si pressionen més, diguéssim, el que és l'àrea metropolitana de Barcelona cap aquí, doncs te vindran més aquí. Si nosaltres apretem, s'aniran cap a una altra banda, perquè, bueno, o sigui, no els elimines, el que fan és desplaçar-los. Pel que fa a la regulació del trànsit, està orientada a la protecció dels vianants i a la fluïdesa de la circulació viària.
Llavors també s'intensifiquen el que són els controls d'alcoholèmia, els controls de drogues, no per malmetre que la gent pugui disfrutar la festa, perquè la gent ha de disfrutar, però clar, no podem barrejar alcohol o drogues amb conducció perquè això acaba amb accidents mortals. I una cosa està clara, s'ha de gaudir, la festa s'ha de gaudir, però la moderació en el beure i el conduir en beure és incompatible. I tal com van les estadístiques i tal com van les coses, es demostra que és necessari un control sobre aquest tema. Els dos cossos de seguretat destaquen l'excel·lent grau de coordinació. Fent tota mena de tasques conjuntes, realment des de que van arribar Mossos tenim una coordinació, jo diria que excel·lent. L'experiència de molts anys en aquesta feina em dona aquesta perspectiva de que realment és excel·lent la coordinació que tenim. Hi ha molt bona col·laboració, o sigui, un necessita alguna cosa, doncs, bueno, la relació és estupenda, no? I això no només és bo per nosaltres, que ens fa la feina més fàcil, sinó que lo important és que és bo pel ciutadà, perquè aquí ningú busca protagonisme, sinó el que busquem és que sigui un o sigui l'altre, o els dos de la mà, puguem donar un millor servei. Tot per un Nadal més segur. Els concerts de Nadal són una tradició al centre d'Europa que a poc es van fer en un lloc en les programacions de les sales catalanes. Aquesta setmana parlem de l'Orquestra Simfònica del Vallès, que actua sota la direcció del virtuós violinista francès Gilles Appat. Així sona l'Orquestra Simfònica del Vallès sota la direcció del virtuós violinista francès Gilles Appat. És el primer assaig de la formació i només figura la secció de corda, però ja olora a concert de Nadal. Fa ja 4 anys que toco amb ells. 4 anys. Ho faig amb molt plaer, és fantàstic. J'ai eu beaucoup de plaisir à jouer avec eux, c'était fantastique. Et voilà, ben là on va faire un concert un peu festif. Farem un concert molt festiu, un concert de Nadal. Com se diu en espanyol, concert? De Navidad. De Nadal. És un plaer, you know. Bona gent, som molt bons músics. Avui hem tingut un molt bon primer resultat. First rehearsal today. I sempre és un plaer comptar amb ell, perquè oxigena, podríem dir, el que representa el marc tradicional de la música clàssica, molt centrat en un director especial, en un solista especial, en un marc també de presentació del que és la música molt rígid, i és una persona que ideal també per trencar tots el que són aquests marcs rígids, no?, que representa la música clàssica. Aquests concerts de Nadal són una tradició al centre d'Europa que a poc es van fent un lloc en les programacions de les sales catalanes. I ara des dels anys 50, crec que era el 50 o 50 i alguna cosa, quan un director d'orquestra a Viena que es deia Bukowski va dir per cap d'any faré els concerts de valsos. I a partir d'aleshores doncs, es va convertir en una tradició. És una tradició per mi. Tradició per mi, en comptes de tocar molts diferents valsos, he introduït música tradicional, polques, valsos. Tocarem probablement el Danubi Blau. Hem de tocar-lo, però també d'altres coses. Polques de Suècia, música americana, no ho sé, moltes coses. El Festival de Valsos i Danses de Gilles Appat i l'Orquestra Simfònica, després de passar pel Palau de la Música, girarà pel territori. Volem compartir el que és el concert de valsos amb tot el territori. No? I en aquest cas és un concert especial, no? També amb el Gilles Appat. Ja no només es tracta només de valsos, també es tracten de valsos també populars, dins de la tradició popular de diferents països, de Suècia, d'Estats Units, i després també el caràcter també alegre i festiu que té el concert, que normalment sempre conté una sèrie de bromes també que ajuden també que el concert i que el públic també s'ho passi bé.
Des del 26 de desembre al 3 de gener es podrà gaudir a Lleida, Rubí, Sabadell i Sant Celoni. Per Sant Esteve arriba al Centre Cultural de Terrassa. Segur que hi haurà alguna cosa especial que no hi ha en els altres concerts, atesa la data especial en què se celebrarem el concert. No? I segur que amb el Gilapap, que és un violinista sobretot especialment imprevisible, sempre hi ha alguna cosa que segur que sorprendrà el públic. Si el públic veu els músics somrient i gaudint, gaudeix ell també. Els concerts seran sempre diferents, semblaran diferents, diferents repertoris. Quan toquem a Terrassa hi haurà un toc... Com es diu en espanyol? Warmed up, el calor. Que el públic no es perdi aquesta oportunitat d'escoltar un violinista, que el mateix gran violinista Yehudi Menuhin va dir que és el violinista del segle XXI. I estic segur que s'ho passaran molt bé i passaran un dia extraordinari, una sessió extraordinària, i segur que recordaran aquest concert molt mateix. Per la gent que vulgui venir, per mi és la millor manera de relaxar-se i començar les vacances. Just have to enjoy the beginning of a vacation. That's all it is, you know. There is nothing snobbish about it. There would be like. No hi ha res d'esnobisme. És música per la gent. Molt bona música. Hi haurà molt bones reaccions humanes. L'energia dels valsos i polques de la família Strauss i de la música popular de la mà de l'OCB i Gil Zappap, un huracà de virtuosisme i alegria per acomiadar l'any. La Simfònica del Vallès visitarà el Centre Cultural entre febrer i maig del 2016 en tres ocasions més. L'any 1973 va obrir la primera escola d'idiomes de Sant Cugat del Vallès. Des de llavors, el negoci no ha parat de créixer. Avui n'hi ha fins a 14. L'oferta s'ha anat ampliant i diversificant a mesura que augmentava el nombre d'inscripcions, fins al punt que nombrosos centres cívics i entitats s'hi han sumat per atendre l'alta demanda de formació de la ciutat. A Sant Cugat hi ha més de 14 escoles d'idiomes. La més antiga és l'Esprint, que va obrir les seves portes l'any 1973. Al començament, Sant Cugat era una població amb un percentatge de gent intel·lectual, de l'autònoma. Autònoma que us recordo que va començar a fer classes aquí, al monestir. Aleshores, aquesta gent doncs, sortien de classe del monestir i en el mateix carrer, Santa Cruz Rossinyol, hi havia la nostra primera escola, el número 14, i clar, allà doncs, és on es feia idiomes. Normalment es feia francès. Estem parlant dels anys 70. A poc l'anglès es va anar imposant, això ja ho hem vist tots. Els més petits també tenen el seu espai. Kidzanàs ofereix cursos d'anglès per a bebès de partir d'un any. Está comprobado científicamente que es en los primeros años de edad cuando los niños tienen esta capacidad óptima de aprendizaje. Que este realmente es nuestro target en Kidzanàs, de 0 a 7 años. No queremos la típica, lamentablemente a día de hoy, currícula de vocabulario suelto, números, colores. Entonces queremos realmente ponerlos en situación, que tengan una inmersión y sobre todo trabajar el oído. Entonces hay un material que de hecho entregamos desde el curso de bebés en adelante, que se utiliza en casa. A banda de les escoles, nombrosos centres cívics i entitats de la ciutat ofereixen formació en llengües. L'oferta s'ha anat ampliant i diversificant a mesura que augmentava el nombre d'inscripcions. Els cursos d'idioma tenen força demanda. En aquests moments, doncs, a part del que són els idiomes clàssics, no, que es venen demanant any rere any, doncs, com l'anglès o el francès, s'hi han anat afegint doncs, l'alemany, el rus, l'italià i el polonès, doncs, que l'estem impulsant en aquests moments. I històricament se n'havien fet d'altres com euskera, àrab, o fins i tot adaptant alguns idiomes a alguna activitat en concreta, com pot ser cuina en anglès o cuina en italià. Cada vegada és més freqüent trobar aproximacions a una llengua a través d'una altra disciplina. És el cas de les classes de Linguarte de la Casa de Cultura. Tuve esta idea en París, donde he vivido unos años, y donde he estudiado arte, historia de arte en la École du Louvre, la escuela del Louvre,
Y fue allí que tuve esta idea de conciliar mi pasión del arte con el idioma italiano, que es mi idioma de nacimiento, y tuvo gran éxito en París. Y después, cuando vine aquí, me di cuenta que también los catalanes aprecian mucho este método. Tengo muchos alumnos y la publicidad me la hacen los alumnos mismos. L'anglès continua sent la llengua més sol·licitada. Aquesta demanda es correspon a la inquietud d'adequar-se al marc professional. Així ho avalen les xifres. En els darrers 3 anys, el Servei d'Ocupació Municipal ha ofert 7 cursos de formació en anglès, dels quals ha rebut 790 preinscripcions, però només 120 persones han pogut optar una plaça. Pel que fa al coneixement que tenim de les ofertes mitjançant la borsa de treball, que per fer-vos una idea, en aquests últims 6 mesos de l'any ens han ofert 535 llocs de feina. Hi ha una part molt important de llocs de treball que tenen a veure amb el sector administratiu, amb administració i oficines, i d'aquestes pràcticament la totalitat demanen un nivell d'anglès alt. També en el sector comerç i en el sector hostaleria i turisme el tema dels idiomes és molt valorat. Una altra iniciativa a l'alça són les sessions de conversa en anglès. L'entitat Wise People, formada per persones de més de 45 anys en situació d'atur, organitza una trobada cada dimarts. Ens fa falta. És una de les coses que et demanen gairebé sempre en els currículums per accedir a una feina. Tenir domini de l'anglès. I la majoria doncs, no el tenim, o a més, o tenim la vergonya del que sabem posar-ho en pràctica. Els particulars no són els únics interessats a millorar el nivell d'idiomes. La demanda d'empreses que busquen formació per als seus treballadors ha incrementat el ritme de la internacionalització de les seves seus. El que sí que hem notat és que el nivell ha pujat bastant. Jo porto molts anys aquí a Barcelona, o en aquest cas a Sant Cugat, donant classes dins de les empreses, i la gran majoria dels grups que tenia eren nivells molt bàsics. Ara tots els nivells són intermitjal o inclús avançats. Ara són totes elèctriques. L'enxufa resta. Ja sigui per trobar feina, esdevenir més competitiu o obrir-se a una nova cultura, l'aprenentatge d'una nova llengua és una aventura que val la pena ser viscuda. El saber no ocupa espai. El passat 12 de desembre es tancava a París un acord històric a la cimera de l'ONU pel canvi climàtic. Entre l'esperança per la fita aconseguida i la incertesa a l'hora de dur-la a la pràctica, els 195 països reunits es comprometien a fer esforços cada vegada més ambiciosos per mitigar l'augment de la temperatura del planeta. De l'àmbit més global al més local, la consciència creixent en l'ús d'energies netes s'ha de traduir també en canvis profunds en les nostres accions quotidianes. La tímida implantació encara del vehicle elèctric al nostre entorn més proper, per exemple, és un cas evident del llarg camí que encara queda per recórrer. La Dolors i en Pere, veïns de Call d'Atenes, van decidir que canviarien el segon cotxe que utilitzen en els desplaçaments de la família ara fa mig any. Conscienciats amb el medi ambient, es van plantejar de comprar un vehicle més ecològic. Miràvem una mica doncs, de buscar un vehicle que contaminés menys, llavors doncs, teníem decidit de comprar un híbrid, però bueno, llavors parlant amb un company, home, mireu que ja hi ha els vehicles 100% elèctrics i tot això, i bueno, doncs, va, mirem-ho i a veure què podem fer. I vaja, la que proves un vehicle d'aquests 100% elèctrics, doncs la conducció és molt agradable, no té res a veure amb un vehicle convencional, vull dir, de prestacions té igual o molt més que els vehicles convencionals, i bé, dius, no tornaríem enrere. Tot i l'exemple d'en Pere i la Dolors, el cert és que l'opció del cotxe elèctric encara és molt minoritària al nostre voltant. Al conjunt de l'Estat, les matriculacions del darrer any no van passar del 0,3% del total de vehicles, en clar contrast amb altres països de l'entorn europeu com França,
on la penetració del vehicle elèctric representa ja l'11% del mercat. Clar, la diferència d'un cotxe elèctric a un cotxe de combustió interna, bàsicament, sobretot, és amb el manteniment. Són cotxes que les revisions anuals són molt mínimes, són revisions de 30-40 euros, envers una revisió típica d'uns 200-300 euros anuals, i sobretot el consum que té. Clar, és un cotxe que cada 100 quilòmetres el consum és només d'un euro. Clar, és molt irrisori envers els 7-8 euros que pot tenir de consum mínim un cotxe de combustió. L'únic inconvenient que pot arribar a tenir, però que és molt subsanable, és el fet de que l'autonomia és la que té un cotxe de combustió. Pot tenir l'autonomia que té, 5, 6, 7, 8... Un cotxe elèctric pot tenir de 150, 120, 200 quilòmetres. Pensat per la curta i mitjana distància, sovint s'ha situat en aquesta falta de llibertat de moviments, un dels grans arguments de la poca consolidació del vehicle elèctric. També del poc desplegament de la xarxa de punts de recàrrega, tot i que en aquest sentit Catalunya se situa clarament per sobre de la mitjana europea i Barcelona compta ja amb més de 250 punts públics de recàrrega elèctrica gratuïta. A Vic, per exemple, també n'hi ha 4 i ja l'any 2013 una empresa com Estabanell Energia va instal·lar a Tona, a Granollers i a la Garriga 3 punts de recàrrega al llarg del trajecte entre la capital osonenca i Barcelona. Des de les diverses entitats que es dediquen a promocionar la mobilitat en vehicles de baixes emissions, insisteixen en el factor clau que representen les administracions a l'hora de motivar la compra de vehicles elèctrics. Ara la sensibilització és una etapa que ja s'ha superat bastant i ara ja estem en l'etapa més aviat d'assessorament o d'estudis d'implementació del vehicle elèctric. Tenim molts vehicles ineficients en la via pública. Aleshores, estem en una nova etapa en què necessitem d'alguna manera buscar un sistema de transport molt més eficient, perquè si no, energèticament és insostenible. Des del punt de vista de l'exemplaritat i el compromís directe amb les energies netes, la Diputació de Barcelona és una de les institucions públiques que ha dissenyat un programa pilot específic per promocionar el vehicle elèctric. A finals del mes de maig passat, alguns municipis rebien una moto elèctrica perquè la seva policia local pogués utilitzar-la en els serveis de proximitat. Entre ells, a Osona, Manlleu, que des de llavors compta amb una nova unitat de patrullatge. Farà 6 mesos que disposem d'aquesta moto elèctrica, que ha suposat doncs, una millora, evidentment, per la policia local de Manlleu i, com no, pel servei dels agents de proximitat. Amb què ens ha suposat? Doncs mira, una despesa menys, que és la gasolina, i que és una moto totalment elèctrica, que no contamina, i pel servei doncs, de proximitat concretament, fantàstica. Com en el cas manlleuenc, la Diputació de Barcelona té previst seguir desplegant el seu pla pilot a nous municipis durant el 2016, amb el lliurament de nous vehicles elèctrics. Més enllà de mesures concretes com aquesta, però, el compromís de l'administració a més alta instància es reclama que sigui també a través d'una política clara d'incentius a l'hora de comprar vehicles elèctrics. L'aprovació recent de l'anomenat Pla Movea per part del Ministeri d'Indústria ja va en aquesta línia, però el sector considera que caldria ampliar l'horitzó de les ajudes, lligant-les, per exemple, als plans de retirada de circulació dels vehicles més contaminants. Es va aprovar ja el Pla Movea, que és un pla que ha vingut a substituir el Movele, que va vèncer el mes d'octubre, i aquest nou pla ja està aportant, per exemple, en el cas del Leaf, per màximes eficiències, 5.500 euros en ajuda en la compra. Vull dir que en aquest sentit, l'Estat, tot i que tímidament encara envers altres països, però ja ha anat entrant molt en aquest sentit. Per exemple, la Generalitat sí que ha entrat és que les autopistes són gratuïtes, ha entrat ja doncs, que els punts de recàrrega estan en zones blaves i mentre estàs recarregant és gratuït, pots aparcar en zones verdes, zones blaves, a Barcelona carril bus. Mesures totes elles que demostren com de mica en mica, i segurament a un ritme més lent del que convindria, la implantació del vehicle elèctric va creixent d'acord amb com ho ha fet també la consciència de la necessitat de trobar alternatives als motors de combustió interna. Cal tenir present, en aquest sentit, l'obligació d'assegurar l'origen net de l'electricitat que mou el nou concepte de cotxes i motocicletes. Més a llarg termini, a més, la utilització de les anomenades piles de combustible obre una nova porta encara al futur de la mobilitat i el transport tant públic com privat. I amb això acabem l'última setmana d'aquest any 2015. Tornarem el proper any. Fins aleshores, que vagin bé i bones festes.